La nit de Nadal és una nit ben especial al País dels Contes. Tot és possible i l'il·lusió no hi falta mai. En Patufó fa que galti amb un bastonet i espera que els regals surtin disparats, com aquell poc que un cop el va fer volar. El porquet es fan passar el fred amb una sopa de galets. En Hansel i na Gretel no aprenen la lliçó i s'atipen de neules i torrons. I el flautista d'Amelie toca Nadales al voltant del foc per alegrar la nit. Vet aquí que aquella nit el cel també era una festa. Les estrelles celebraven l'arribada d'una companya que només veien un cop a l'any, l'estel de Nadal. Totes juntes es van posar a jugar, a tocar i parar. Anaven d'aquí cap allà empaitant-se. El cel era un bon guirigall. Juga que jugaràs, una estrellota, mossa pastra. Va donar una empenta tan forta a l'estel de Nadal que el va fer caure rodolant del cel fins a la terra. Amb un cop ben sonat, es va trobar assegut enmig d'un bosc. Va mirar el cel estrellat i es va posar a plorar, perquè no sabia com tornar a pujar. De Nadal somincava tan desconsoladament que fins i tot el va sentir la caputxeta forçuda, la nena més forta del País dels Contes. En aquell moment anava corrent pel bosc per dur uns quants pollastres farcits a la seva àvia. Es va aturar i li va preguntar: «Què hi fa un estel com tu aquí a la terra? No hauries de ser al cel? He caigut i ara no sé com arribar-hi. Com podries ajudar?» «Ja sé què podem fer. Amb la meva força cap amunt el llançaré», va proposar la caputxeta forçuda. Llavors, la caputxeta va agafar l'estel de Nadal per una de les puntes, el va fer girar com una baldufa i el va propulsar tan a llum com va poder. L'estel de Nadal es va aleirar, quasi fins a la llum, però va tornar a caure. Llavors va dir: «Llàstima, caputxeta, només t'ha faltat una miqueta». La caputxeta forçuda va entendre que aquell era un problema molt greu i amb la seva velocitat habitual va reunir tots els personatges del País dels Contes per ajudar l'estel de Nadal. «Això és terrible», va dir la Ventafocs. «Sense l'estel de Nadal brillant al cel, els Reis Mags no sabran quin és el camí per arribar a les cases de tots els nens i nenes. I per al pobre estel de Nadal, encara és pitjor, no podrà seguir el seu camí. Hem de fer alguna cosa», va respondre en Peter Pan. «Crec que tinc la solució», va comentar en Patufet. «Dóna'm l'estel de Nadal al bou perquè se'l mengi, i quan faci un pet sortirà propulsat com un coet». Dit i fet, el bou mig mort de gana se'l van passar tot sencer. Després va començar a atipar-se de cols i la panxa se li va inflar i inflar fins que va fer un pet. L'estel de Nadal va sortir volant cap a les estrelles, però no hi va arribar del tot. Trist, va dir: «Patufet, amb el pet del teu bou no n'hi ha hagut prou». «Jo tinc una idea. Si fem saltar l'estel de Nadal sobre una pila de matalassos, començarà a botar i ben amunt arribarà», va suggerir la princesa del Besol. L'estel de Nadal, entusiasmat, es va posar a saltar tan amunt com va poder, però es va desequilibrar, va caure per terra i es va fer un bon nyanyo al cap. De segur va dir: «Princesa, amb el teu matalàs tampoc n'he estat capaç». «Se m'ha acudit que podem construir una gran escala amb els meus mons. Quan l'estel de Nadal arribi a dalt, podrà pujar al cel amb un saltiró», va dir el tercer porquet el més pensaire. El porquet va posar fil a l'agulla per fer una escala més alta que les muntanyes, però es va quedar sense maons i l'escala no era prou llarga perquè l'estel de Nadal arribés al cel. Porquet constructor, amb tu tampoc no hem trobat la bona solució. «Ja el tinc», va cridar en Pinotxo. «Quan pugis sobre el meu nas i així, quan jo comenci a dir mentides, creixerà fins als núvols». Ben confiat, l'estel de Nadal va asseure-se a la punta del
nas de fusta mentre en Pinotxo deia mentides de l'alçada d'un campanari. Les vaques volen. Si fas un pot, et surten flors al cul. Les nenes no saben jugar a futbol. El nas d'en Pinotxo es va estirar més i més i l'estel de Nadal es va començar a elevar, però es va quedar un pam del cel. Quasi tocat el cel, Pinotxo, però damunt del teu nas no hi arriba pas. Fins aleshores res no havia funcionat. Va ser la rateta que havia llegit molt, qui els va explicar que l'estel de Nadal apareixia cada 25 de desembre, gràcies a la il·lusió dels infants. L'únic que havien de fer era pensar en alguna cosa que el fes molta il·lusió. Jo voldria fer les pauses amb el llop, va dir la caputxeta. A nosaltres ens agradaria celebrar Nadal tots junts a casa de la mare, van dir els tres porquets. A mi em faria il·lusió se conta contes, va dir per acabar la rateta. Gràcies a la il·lusió de tots els personatges del País dels Contes, l'estel de Nadal va començar a ascendir fins on els desitjos el van portar. Des de llavors, quan miren al cel, recordem aquell estel i sabem que qualsevol cosa és possible amb la il·lusió de Nadal.